Jo a Rossell fem un dimecres al Rocaplana, que és un vi que és 100% Syrah. El Syrah és una varietat molt mediterrània, necessita terrenys molt pobres. Des de fa ja uns quants anys, el 2002 estem elaborant el Rocaplana, que és un dimecres 100% Syrah, que el passem 8 mesos, 9 mesos aproximadament en barrica. Aquest any, com podeu veure, l'estat sanitari del Syrah és excel·lent. Hem esperat a collir un moment òptim de brema, on aproximadament tenim uns 14 graus probables d'alcohol, i bé, crec que és el moment ideal per